Escolteu en atenció uns fets que faran història. Ja tenim enllumenat, ja ha arribat la llum Amposta. Ja tenim enllumenat, ja ha arribat la llum Amposta. Des del molí dels Cercós ja disposa la ciutat d'una primera central per a fer electricitat. D'una primera central per a fer electricitat. L'arribada de la llum és una revolució que ompli cases i carrers de gran il·luminació. Que ompli cases i carrers de gran il·luminació. Ha canviat moltes costums i les maneres de viure, i la gent ara se sent més segura i més lliure. I la gent ara se sent més segura i més lliure. Creixen les associacions i la vida cultural. Tenim la lira i la fila i un casino molt social. Tenim la lira i la fila i un casino molt social. Los dies ara s'allarguen perquè també es viu de nit. Tots mos llevem-mos més prompte i món anem d'estar al llit. Tots mos llevem molt més prompte i món anem d'estar al llit. Tenim teatros i cine, també podem anar al ball, però tenim més impostos i més hores de treball. Però tenim més impostos i més hores de treball. Com tot està enllumenat, com que hi ha tanta energia, per a poder-ho pagar treballem de nit i dia. Per a poder-ho pagar treballem de nit i dia. Tal com diuen al mercat i hem sentit a la taverna, són coses que té el progrés, així és la vida moderna. Són coses que té el progrés, així és la vida moderna.